la juga Luisito davant, la passada per Neymar és boníssima, Neymar continua, a punt d'entrar l'àrea, Neymar continua, la passada per Messi, el xut de Messi, el control de Messi, gol! Contra Letal, Neymar per Luisito per Leo controla, se la posa bé, diu espera Peter que no té fet cap gol i barraca de Leo Messi, gol del Barça, gol del millor, gol de l'home, del futbolista total, gol del Barça, gol de Leo Messi, el Barça marca l'Emirates, Arsenal 0, Barça 1. Corrent cap al córner. 8 minuts per arribar al final, al 90. El xut, el penal de Leo Messi, mans a la cintura de Messi, Peter Cech a la porteria, i va Leo Messi, cama esquerra de Messi, el xut de Messi, gol del Barça, gol del Barça, Leo Messi que no li havia marcat a Peter Cech avui 23 de febrer del 2016, li ha dit a Peter Cech, espera't que no te'n faré un, no, te n'en faré un parell i et faré Lionel Messi, Lionel Messi, 100 minuts per arribar al final del partit, Arsenal 0, Barça 2. Bogeria dels